Tres i els abans, aquí. No, este, ja està, no, ja està. Ah, aquí hi havia. Són les hostesses. Comencem a esborrar gotes. I separem una mica els núvols. Fem totes dues coses de cor. Home, no, també no, les primeres no les tenim pas. Doncs comencem a esborrar. Jo, perquè l'hora de Sant Martí encara ha de ploure una mica. Comencem primer doncs, a treure els rius i gotes i... Bueno, en aquesta sí que serveix l'endemà. Es veu? Separem-hi una mica, va. Es veu, és que tampoc sí que es veu. Sí que es veu. Muntatge per ensenyar-los a fer un vaixell als nens. Ja em faria més havia posant ballar davant i... Aquí. Primer un aquí. Sí, que van... Ara tanca-les una mica. De ditàbores. Ara, tornem. Sí, sí, sí. Una foto. L'art de Sant Martí. Que ho hem mogut molt. Però va cap a terra, no? Aquí, no. No, talla, queda bé. Sí? Però ja tot més en l'aire. Ja els diria que moltes fotos per les Tira-ho, fes la foto. Vale, t'atreveixes? Em votarà. És igual perquè ara sí. És l'estil, eh? Bueno, el tirar-ho... Però aquest podria avançar i... No ens deixarà. Ja podem... Tu, la càmera serà vella, però l'altre ja et sembla que va bé. Tota fora l'aigua, ja... S'ha acabat el dilluvi. Amb el gros ens hem passat. Amb el xiringuito prendre pel fons. I s'estem veure tots. Ja ho he dit. No, ja està. Ara anem a editar. Que marxi de tot.
Com que no és de pressa, no és que sí? Quinta, quinta. Cago les finestres, tu. L'ha passat les tisores. Ja n'hi ha de mà. Hem gravat el teu cul. Sí? Ai, és molt bo. No sabíem altra vegada el mateix contrast. Sí, pensava que algunes les descarnat col·locant en aquesta espècie d'àlbum i això és de 6.